Dic Jean-Louis i us vaig a presentar un llibre que he llegit en aquest trimestre. El llibre es tracta d'una història inventada i es diu Hi ha un nen a la boba de nenes. El llibre es tracta d'un nen que es diu Bradley, que és poc amigable i no li agrada els estudis. Un dia havia arribat un nou estudiant que semblava que li podia ajudar, però al final la persona que li va ajudar era la psicòloga. Li va solucionar tots els problemes que tenia i al final de la història va fer-se amic de tothom. Recomano este llibre a la gent que els agrada els dibuixos, ja que ajuden a entretenir. I la meva puntuació del llibre és un 7. Gràcies per escoltar-me.